sap molt d'això. Qui som? Doncs jo sóc la Marta Jimeno i hem creat una xarxa social a internet on ja hi ha 12.000 persones participant arreu d'Espanya i el que s'hi proposa, tothom pot proposar fer activitats del que sigui i encara que no ens coneixem ens apuntem a el que diu una persona. Doncs escolta, pujar de Sant Ramon, qui s'apunta? Qui ve amb mi? Ah, doncs jo vinc, no? Simplement perquè ens agrada anar a disfrutar de la natura. Aquesta l'avi no la coneix, Jo, avi, aquí li deixo flyers també, Escolta, i si diga en aquesta xarxa social... Sempre estem igual. Jo porto molts anys solet, ja. Pot passar de tot. Ha passat que hi ha hagut persones que han trobat feina per parlar durant la pujada de Sant Ramon. Han fet projectes junts, amistat, parelles, evidentment. Lo que surja. Estoy un poco estancada, Per això sí, de 15 en 15. És interessant que hi ha tanta gent sense feina i pot trobar feina on se l'espera, no? Ah, exacte, No tant exacte. el que i tal, potser pujant a no sé on... Parlant, com s'ha fet tota la vida. Almenys el va servitar. Vostè? Jo soc l'Antonio González, soc el director de la institució Balmes, som una cooperativa de treball i, bueno, jo no sóc l'emprenedor perquè es va fundar l'any 69 i va una mica lligat amb aquesta idea d'oferir a la societat algun servei que en aquell moment no hi havia. En aquell moment es va crear una aula d'educació especial per anar-nos amb necessitats educatives especials i bueno, al 78 es va crear cooperativa, com moltes cooperatives en aquell moment va ser per la fallida que hi havia en aquell moment de l'empresa que existia i el que ha estat interessant és que això de l'emprenedoria és un procés, no és que un dia m'aixeco i tinc una brillant idea, sinó que durant tot aquest procés que ha estat des del 69 44 anys hem passat per diferents fases i, bueno, i en el fons sempre és anar redescobrint i anar pensant noves coses per la societat que no hi ha. Molt bé. Hola. Hola. Qui és vostè? Jo soc el Dani Ocias, soc de Sant Boi, treballo a la Fundació Mirenau, tampoc soc emprenedor, però la nostra missió és acompanyar, ens anem a l'origen de totes les llavors, ens anem a l'origen i nosaltres el que fem és acompanyar joves i donar-los la formació i les oportunitats perquè condueixin un procés, com ho deia ell, que pugui esdevenir en la millora o que pugui impactar en la seva comunitat. Construïssin una idea. Vinga, som-hi. On anem? Tu vulguis. Jo, a la NASA, sí, vull aprendre coses. De moment ens fixem en Sant Boi, però bueno, ja tot és possible. Bueno, no, sí, si pot ensenyar com fer una estació espacial, fem a Sant Boi, no passa res. T'ensenyaran. I deixa el senyor, per favor, que estava explicant coses molt interessants. A Sant Boi tot ho faig. No hauria d'haver vist tant veure la guerra de les galàxies, doncs. En fi, el mateix que els comentava als companys emprenedors d'abans. Com es comença? Com trobes aquest primer equip? Com et llences? Escolta una cosa, diuen que no són emprenedors, però jo crec que sí que ho són, perquè la idea l'han agafada i han tirat cap endavant i podrien no haver-ho fet, no? Encara que ja estigués iniciada aquesta idea, vosaltres heu cregut en ella, no? I heu decidit que això sí. Llavors, per mi sí són emprenedors, clar que sí, no? Oh, que maco, mama. És que per això m'he enamorat de tu, carinyo. Això és la marca per allà. Jo. No miris, nen. Això ho diu la marca perquè ella va agafar aquest bar i va continuar amb ell. Aquest bar el va muntar el senyor i jo. Marca, tu també ets un exemple d'emprenedoria, perquè si no fos per tu, aquest barret no hagués continuat el bar, l'hagués tancat jo. Ho sé, soc molt conscient de tot jo, Però bueno, a veure, ells com s'ho fan això? Com decideixen un dia em fico en això? Per què? Per què i com? Doncs d'alguna manera es va començar amb una idea, això va ser el 2010, i aquesta idea la compartia amb el meu actual soci, a dia d'avui continuem sent dos, amb tota la feinada, i va sortir pel fet de dir, escolta'm, sempre estic demanant per favor a tothom que m'acompanyi a ballar salsa o m'acompanyi a escoltar jazz en directe, perquè no els agrada la colla, no? Llavors allò, el que comentava abans la companya, doncs que d'alguna manera ho poses en comú i veus que hi ha molta gent que realment s'apuntaria en un bombardeo i evidentment no ho tens tot, com deia abans el Tomàs de la Fundació Llor, no ho tens tot a l'inici, però tens la il·lusió i les ganes de treballar dissabtes, diumenges, festius, Nadals i tot el que faci falta, perquè això... Això us ho coneixem. Ens ho coneixem molt bé. Exacte, i aleshores doncs endavant i treure també una miqueta de ferro, si no mai trobem el moment, crec jo.
Estic d'acord amb ella. El que cal és molt de temps i molta il·lusió per tirar les coses. Els quartos, doncs, mira, mesos sense cobrar, demanar crèdits, encara que, com diu l'avi, és bastant fumut, fundacions, presentar projectes, i jo crec que en el fons és tenir un concepte, una il·lusió a la vida per tirar endavant, no? I en aquest sentit, doncs, si la tens, passes estrecheces que diuen i altres moments. I en el nostre cas, quan vam tenir un bon creixement en els anys 71 o 80, actualment som 55 socis i amb els treballadors són 74, i jo crec, bueno, això seria el següent punt, i ara, bueno, d'aquests 2 últims anys, la situació de trobar finançament, la cosa és que està complicada, però no ens podem queixar. Mira, la setmana passada una fundació privada ens va donar 30.000 euros per tot el tema de la digitalització del centre. O sigui, és estar molt a la guai, també ho parlàvem abans, estar en molts puestos, pululant, si funciona aquest país, no? Que et veguin, com quan eres jove que vas a les discoteques o als bars musicals, doncs, amb aquest negoci és el mateix, anar pels llocs i estar la que surt, i anar presentant els projectes. Nosaltres parlem sempre del concepte clau de la idea, no? Tot el procés, amb qualsevol grup dels joves, penseu que treballem amb nanos de 15 anys, 16, vull dir, estem en un procés molt inicial, però hi ha com 3 valors principals. Primer, la formació, és a dir, nosaltres ens definim com a acompanyants, són els protagonistes, és molt important, i llavors amb aquesta formació han de descobrir el seu entorn, han de descobrir les necessitats que al seu entorn hi ha, o potencialitats, i ells decideixen en tot moment quina és la idea que agafen, no? I nosaltres no ens hi posem mai. Nosaltres els considerem facilitadors, acompanyants, i és un procés, com deia ell, perquè l'emprenedoria és una actitud al final, i al final del camí, aviam, el nostre interès no és que creïn una empresa, que podria estar bé, o que facin una petita acció al barri, és igual. Al final, la finalitat és que ells han desenvolupat una actitud de dins de l'emprenedoria que segurament al llarg de la seva vida, doncs, facin el que facin, els hi serà de molta utilitat. Segur que sí, segur. Jo estava pensant ara, i el que els deia abans, no? Com penseu que podeu créixer i què significa créixer per vosaltres? Perquè exacte, sí. Molt bé. I tota la colla. Sí, i tant. No, nosaltres, com que hem nascut en plena crisi on ja és quasi d'obligat compliment, encara que pensis les coses amb la teva comarca, amb la teva ciutat, has de sortir fora i ja, perquè si no aquí no ens sortirem, no? I aleshores per volar doncs, és portar la xarxa cap en fora, i contra més serem, més riurem, i començar doncs, a permetre que persones de Sant Boi puguin apuntar-se a una activitat organitzada a Londres a partir d'una persona castellà, perquè se n'ha d'anar a treballar durant 6 mesos si no té amics allà, no? És un començar. Aquest seria una miqueta com podríem créixer, no? Nosaltres ja vam passar el procés de créixer en volum de professionals i de personal i volum, i ens vam anar també a la bancarrota, per això també forma part del procés de l'emprenedoria, que no tot és bé, sinó que hi ha moments molt heavies i molt de crisi, i ara estem en un moment en què la idea nostra de creixement és més de creixement com a coneixement, no tant de ser més persones treballant o tenir un més volum econòmic, sinó bàsicament és anar creant noves idees per tal de millorar la qualitat de vida dels nanos en aquesta qüestió entre els 3 i els 21 anys amb necessitats educatives especials, siguin o no matriculats al nostre centre o estiguin matriculats o inserts a l'escola ordinària. Una mica és aquesta la idea des de fa uns anys. Nosaltres el creixement, nosaltres ja us dic, el nostre impacte és a la comunitat de Marianao, concretament dins de Sant Boi. Sí que ens agradaria molt que aquest coneixement, perquè creiem molt amb el treball des del barri, doncs qualsevol altra comunitat, ja sigui de Sant Boi o de Catalunya, doncs sigui, que vulgui iniciar processos d'aquests, posar el coneixement a disposició, no? Però creiem que té que ser cadascú des del seu territori qui ho impulsi. Fantàstic. Sí, és fantàstic, sí. Hay esperança al final del tot. Jo veig l'esperança, sí, de veritat que sí. Fem una cosa.